Jo sóc l'Anna Gasol. L'any 2001 tenia els nens a l'Escola Sagrada Família, fent la primària, i era una escola que estava molt enfocada a les activitats esportives, fora d'horari lectiu, i no els agradaven les activitats extraescolars i fins a aquell moment no n'hi havia hagut. Llavors, les famílies que en aquell moment érem a la primària, en els primers anys de primària, doncs hi havia molta demanda, hi havia molt interès en introduir altres activitats extraescolars. Formava part de la comissió de l'AMPA i, picant una mica pedra, vam aconseguir que sí que ens donessin una miqueta de via lliure i vam decidir començar a encarregar-nos de fer venir algun grup, alguna escola d'anglès, de música i de teatre. A mi m'interessava més la part del teatre i a més coneixia alguna gent d'alguna escola que m'havien parlat bé de la companyia de teatre Lats i Gags. Llavors vam concertar una reunió que van venir en Miquel i la Lídia a la Sagrada Família, a l'escola, i ens van explicar una miqueta quin era el seu projecte, com treballaven, a partir de quin moment començaven. Vaig explicar a la resta de l'equip de l'AMPA, els va agradar bastant, i també a l'escola, al claustre, i van donar una miqueta el vistiplau. Llavors, el mateix 2001 es va començar, totes aquelles activitats van funcionar durant aquell any, però amb diferència, la que va tenir més èxit, que les famílies n'estaven més contentes i que els nens hi anaven més entusiasmats, va ser teatre des del minut zero, des del primer moment. El segon any, i després de fer la mostra de final de curs, es van duplicar o triplicar les sol·licituds. I durant molts anys, realment, era l'activitat a la que es feien cues, perquè la gent la volia fer. De seguida vaig contactar amb altres amigues, companyes que tenien els nens en altres escoles i, per exemple, recordo que una companya de la Vila Olímpica també va contactar amb ells i van començar a fer-se classes de teatre a la Vila Olímpica. I, curiosament, anys després, per un canvi de domicili, les meves filles van passar a fer teatre allà, a la Vila Olímpica. Una anècdota que recordo molt curiosa és que a la primera mostra que es va fer de teatre, el primer any, al juny, vam llogar un teatre escolar bastant gran, tots asseguts a les butaques, la família, l'avi, la iaia, la mare, hi havia un munt de gent, amics. Va ser realment com una representació teatral, gairebé, no professional, però el públic ens sentia com si fos realment una cosa molt important. I en el meu cas va ser molt graciós perquè el meu fill de 7 o 8 anys en aquell moment, que era tímid i bastant vergonyós, va sortir a fer una representació magistral, sense tenir cap mena de vergonya, amb una força, amb una potència, a davant de tothom, amb una veu forta, que realment vaig pensar, a part que estan fent teatre, això, a aquesta criatura li està anant bé per moltes altres coses. En fi, va ser una experiència molt interessant i a partir d'aquell moment i durant molts anys. Bé, totes les activitats artístiques, sigui teatre, sigui pintura, sigui dansa, sigui música, el que sigui, desenvolupa una altra part de la personalitat, ja des de l'edat ben jove, a part de tot el currículum acadèmic que ja es garanteix a dins de l'escola. Però en el meu cas, i en el que jo comentava amb altres mares i pares, vèiem que els hi servia molt per perdre aquesta por escènica que tenen moltes vegades els nens per sortir a parlar fora del seu cercle d'amics més propers, sobretot els nens més vergonyosos, n'hi ha d'altres que no tenen gaires problemes, a projectar millor la veu, perquè això era una cosa que se'ls ensenyava molt, a sentir-se com més segurs d'ells mateixos davant de múltiples situacions que després es trobaran a la vida.